Bon dia, desperta Catalunya, són les 7. Som al matí de Catalunya Ràdio. Els consellers i conselleres que ho van ser del govern de la Generalitat i que són a la presó des de fa 26 dies per ordre de l'Audiència Nacional demanen ser interrogats pel Tribunal Suprem per aconseguir sortir-ne i fer campanya, perquè la gran majoria van a llistes. I el 130è president de la Generalitat, Carles Puigdemont, pendent de l'extradició de la justícia belga, haurà de fer mítings des de Brussel·les, com a cap de llista de Junts per Catalunya, perquè si no, se l'endurien. Seria més curt dir-vos els consellers empresonats i el president a l'exili, però la Junta Electoral Central ha dictaminat que no podem utilitzar per parlar d'ells la condició política per la qual van ser empresonats o han marxat del país, consellers o president del govern de Catalunya, perquè estan cessats pel govern Rajoy en aplicació del 155 i són investigats com a presumptes delinqüents per delictes de rebel·lió i sedició. Si ens adrecem a ells com a consellers o presidents, encara que tothom sap que des de la presó i des de Bèlgica no poden exercir, pot crear confusió jurídica. La Junta també ha prohibit els llaços grocs, com sabeu, que reivindiquen la llibertat d'aquests empresonats en les meses electorals i llocs oficials. I ara el Partit Popular i Ciutadans demanen que tampoc les fonts puguin rajar aigua il·luminada de groc per no relacionar-ho precisament amb els presos polítics. El groc, precisament, que ja se sap que és el color que el món de l'espectacle dona mala sort. Traiem-lo de l'espai públic. No fos cas que algú també recordi que el ministre Cristóbal Montoro reclama ara l'IVA de subvencions amb efectes retroactius a la majoria del sector de la cultura i de l'audiovisual del nostre país. Sí, també a la Corporació Catalana de Mitjans Audiovisuals, als nostres mitjans públics, més de 167 milions d'euros que en comprometen la seva supervivència. La lògica deu ser que tampoc és tan greu si col·lapsa el món de la cultura i de la comunicació catalanes, mentre les grans empreses se'n surtin, que són les que fan rotllar el país. Potser és això, i potser és per això, que el Cercle d'Economia fa campanya a favor dels partits que facin propostes realistes dins de la llei vigent. Però que no pateixin, que després de tot el que s'ha viscut en aquest país fins ara, tothom ho ha entès. En la democràcia espanyola de l'Estat de les Autonomies, encara que les 3 llistes independentistes aconsegueixin la majoria al Parlament de Catalunya, l'Estat té eines i recursos per la via econòmica, per la via fiscal i, en conseqüència, la judicial, per la via policial i legislativa, que mai no se'n sortiran. Rajoy ho admetia ahir a Telecinco, deia: què us pensàveu, que no ens defensaríem? No oblideu que aquesta serà una campanya electoral ben normal, amb els líders de formacions polítiques a la presó, uns altres que no poden posar els peus a Espanya perquè els hi acompanyarien, unes eleccions al Parlament de Catalunya convocades pel president del govern d'Espanya, una Generalitat intervinguda econòmicament des del setembre, sense autogovern des de fa un mes i amb reforços policials que van actuar l'1 d'octubre, que vigilaran que la jornada electoral sigui, com sempre, la gran festa de la democràcia. Apunteu a l'agenda. Les urnes s'omplen el 21 de desembre, un dijous també, un dia ben normal. El matí de Catalunya Ràdio, amb Mònica Terribas.